Bé, bona tarda. Ara sí que ja ens han donat l'ordre i el permís. Benvinguts i benvingudes a la segona conferència d'un cicle que organitza l'Ajuntament de Reus, la Regidoria de Cultura, el Centre de Lectura i l'Associació de Relacions Culturals Catalunya-Israel. L'anterior era el títol sobre la polèmica judeocristiana durant 1.500 anys. Avui parlarem de la vida jueva als territoris de la Corona d'Aragó a través de la finestra d'una comunitat jueva que és la de Montsó, i el dia 13 de desembre parlarem d'un tema que genera molta curiositat, que és la genealogia jueva i els cognoms judeocatalans. Farem una classe molt entretinguda i molt divertida en la qual li donarem les eines a tothom perquè pugui buscar si aquest cognom seu, que l'avi deia que venim de jueus, tot això, doncs té algun fonament científic o no. Per tant, molts links i explicarem de molts cognoms catalans que utilitzaven també els jueus. Per tant, serà, trobo, molt diferent, no? Potser la curiositat de moltes persones, doncs, se podrà omplir si és el cognom d'origen jueu o no. Tant, això serà el 13 de desembre i clourem el cicle de tres conferències. Parlarem de la vida jueva en tots els seus aspectes perquè és molt semblant a tota la península, però també amb particularitats a la Corona d'Aragó entre els segles XII i XV. Explicaré una mica la trajectòria que m'ha portat a aquest punt i després doncs, deixarem un quart d'hora perquè vostès puguin preguntar tots els dubtes que tinguin, aclariments, per entrar en un debat que sempre és prou interessant. Bé, comencem ara. Jo vaig començar a investigar sobre la presència jueva als territoris de la Corona d'Aragó fa més de 20 anys, com passa el temps, no? I com que vaig néixer a Montsó, doncs vaig tenir la curiositat de saber si hi havia hagut primer jueus a Montsó. I llavors resulta que sí, que va començar a aparèixer documentació l'any 2001, molta documentació. Això passa a tots els indrets de Catalunya, del País Valencià i de les Illes. Comences a buscar, a buscar, a buscar i trobes molta documentació que està allà esperant que algú la tregui i la posi a l'abast del lector. Ja el 2003, tal com poso aquí baix, hi vaig fer una altra ampliació sobre una comunitat jueva. Jo no tenia ni idea si aquella comunitat havia estat nombrosa, si havia estat rellevant, però en qüestió de 3 anys vaig haver de treure una segona part d'aquest estudi. I ja vaig veure que era impossible entendre la comunitat jueva de Montsó i per extensió la de Reus o la de Falset sense conèixer les de l'entorn, i no les de l'entorn més proper. Hi havia relacions de jueus de Montsó amb jueus de l'Aleixar, amb jueus de Girona, amb jueus de Lleida. Era impossible, vull dir, vaig descobrir que hi havia moltíssima mobilitat. L'any 2014, a la vida quotidiana dels calls, la meva aportació és dir, fins ara a Catalunya i a l'Aragó hem mirat les fonts llatines, però hi ha molts documents hebreus que no els hem mirat. I aquí aporto més de 30 documents hebreus guardats des de fa més de 700 anys i que al traduir-los, d'alguna manera, ens ajuden a complementar la realitat d'aquelles comunitats jueves. A vegades apareixen dades molt interessants que desconeixíem sobre sinagogues, sobre la vida quotidiana. Per tant, vaig anar aprenent, encara me falta molt per aprendre. Un pic que vaig arribar a aquest punt, des de l'any 2007-2008, vaig començar a treballar sobre el judaïsme a les comarques de Tarragona. Per què? Perquè ja de tot el que havia investigat hi havia moltíssimes connexions. Hi havia el jueu de Montsó que envia el seu fill a prendre de sastre a Montblanc. Coses d'aquest tipus, i per mi eren sorprenents, perquè clar, fa 700 o 800 anys, no?
hi havia moltíssima mobilitat de jueus de Montsó que ens decidien de venir a viure a l'Aleixar. I clar, llavors, i què passa a l'Aleixar? Ja parlarem de què passava a l'Aleixar. L'any 2009, motivats per aquest augment del turisme israelià a casa nostra, la Diputació de Tarragona em va demanar que explorés una mica les possibilitats d'estirar turisme israelià a les nostres comarques. Avui dia Catalunya rep més del 70% del turisme israelià que ve a tot l'Estat, segurament per altres opcions que s'han fet, però és interessant deixar clar que hi havia un fonament de presència jueva que servia també per estirar aquestes persones d'Israel i de jueus francesos, anglesos. Jo he vist jueus de tot el món visitant Poblet o visitant el Call de Tarragona, visitant Tortosa o visitant Montsó, de tot el món. Si després voleu preguntar-me, des de qualsevol lloc del món, que han vingut a visitar el lloc on van viure els seus avantpassats. I l'any 2013 la Universitat Rovira i Virgili em va demanar que fes un d'específic en català i anglès perquè es volien promocionar el turisme jueu dels Estats Units cap a Catalunya i especialment cap a Tortosa. I llavors ho van anar presentant pels Estats Units, més centrat en la cultura judeocatalana a la comunitat de Tortosa. I me tornaven a sortir aquesta barreja. Jo permeteu-me l'expressió, anava una mica aprenent cada dia, però desbordat, no? Perquè veies fets que passaven, que havien passat a Tortosa, que havien participat jueus de Lleida, jueus de Montsó, jueus de Girona, i que estan barrejats i que les famílies es coneixen, hi ha famílies de molts indrets molt llunyans que en tenen parentiu, matrimonis que ja es pacten des de petits, la canalla, i amb famílies de la seva família llunyana o més propera de Perpinyà, per exemple, i te quedes sorprès. Per tant, jo arribo a la conclusió de que s'ha d'obrir, i la meva hipòtesi és que qui vulgui continuar estudiant alguna comunitat jueva l'hauria d'obrir a tot l'entorn, perquè és que si no se queda molt curt. Vull dir, hi ha molta mobilitat dels jueus catalans, aragonesos, valencians, de les illes, que paguen, que no és lliure. Els nostres comptes reis els hi cobraven si canviaven de residència. El que diem de la fiscalitat i el fisc, que sempre atén a veure d'on pot traure diners, no? Doncs, si un jueu de Montsó volia anar a viure a Lleida, pagava. Si un jueu de Tarragona volia anar a viure a Alexandria, pagava per marxar a viure a Alexandria. Per tant, és un tema que també es manté bastant. Però qualsevol persona que vulgui investigar la comunitat jueva de Falset, la comunitat jueva de Morvedre, animar-vos perquè hi ha molta bibliografia especialitzada. Això sí, està molt escampada. Sabeu que va haver una expulsió fa 500 anys i llavors aquesta bibliografia que li pot omplir de contingut un estudi sobre els jueus, per exemple, se m'acudeix ara de la Riba, doncs prepareu-vos a mirar documents i llibres. Jo aquí aporto dels meus primers llibres, 109 llibres, 97, 101, de l'últim, aquest de les comunitats jueves, ja una comarca, perquè ja no pot ser en una localitat, 145 llibres. Per tant, hi ha molta documentació, moltes publicacions en francès, en anglès, en alemany, i jo el que reivindico l'any 2018, i si voleu acabar-lo de fer bé, heu de mirar les fonts hebrees. Les fonts hebrees són aquells documents que els jueus de casa nostra se van emportar a l'exili, que van reeditar durant segles i que parlen de la vida quotidiana de Falset o de qualsevol altra localitat, i que ens parlen de que hi havia una sinagoga, parlen de que hi havia una escola. Tot això ens serveix molt per donar-vos una idea de què era aquella comunitat. Mira per on, per acabar d'entendre el que passava amb els jueus de Montsó, has d'anar a Jerusalem a buscar documents hebreus que t'expliquen que hi havia més sinagogues o més escoles, o existia el rabí tal, que pensàvem que era, per exemple, de Navarra, però no, resulta que havia nascut a Montblanc, coses d'aquest tipus. Per tant, convidar-vos a que si algú vol començar un camí en qualsevol localitat, que l'obri molt, i que no oblidi les fonts hebrees
moltes d'elles traduïdes afortunadament a l'anglès i moltes no traduïdes. Bé, i a través de tots aquests treballs, què veig? Pues que no hi ha gaire diferència entre, en general, entre la comunitat jueva de Lleida, la de Montsó, la de Fraga, la de Reus. Totes més o menys funcionen igual. Com anomenen el call, el nostre call de Reus? Doncs en altres llocs de domini lingüístic català també li diuen jueria. A Lleida li diuen cuirassa. Als jocs de domini lingüístic castellà, juderia. I a l'altre joc, hebraïsme. Estem parlant exactament sempre del mateix. I ara si penseu en algun cal o jueria en particular, sempre veureu el mateix detall. Penseu en Tortosa. El que buscava la comunitat posant-se en un barri era la seguretat jurídica, és a dir, el noble del joc o els nostres comterreis em protegiran, em defensaran dels avalots, estaré viu l'any que ve, després de Setmana Santa, quan tradicionalment s'atacava els jueus. Evidentment no podies fer plans de futur si no tenies garantida mínimament que viuries l'any que ve. I això no és una broma, eren propietats dels nostres comterreis i pagaven molts impostos, però pagaven molts impostos que s'hi permetien salvar la vida, perquè quan se matava un jueu, el rei perseguia la persona que havia matat aquest jueu perquè havia fet malbé una propietat dels nostres comterreis. I per això he dit moltes vegades que els nostres comterreis molt, molt catòlics no els interessava que els jueus se convertissin al catolicisme, perquè deixaven de pagar impostos, de pagar el 3 o el 4% de la població, el 30 o 40% dels impostos, a no pagar pràcticament res. Si ja tenien prou problemes els nostres comterreis per organitzar una expedició a Sicília on fos, imagineu-vos si no tenen diners, si tenen menys diners. Llavors era interessat. I després el tema de fàcil defensa. Si es fixeu i penseu una mica els calcs, sempre són uns jocs tancats, jocs que tenen fàcil defensa, per lo que és la vida quotidiana i la valot ocasional, que són fàcilment defensables. Si per exemple feu aquesta vista d'ocell del cal de Montsó, està al costat del castell, i tots els que som de Montsó sabem que hi havia comunicacions per coves i directes cap a dalt del castell si hi havia algun problema per protegir-te. El mateix passava a Tortosa, o si penseu en Girona, també ben tancat, de manera que carrers ben estrets que permetessin protegir-se quan hi hauria problemes, quan la teva vida estava en perill. Per tant, si aneu pensant en tots els cals catalans, valencians, de les Illes, sempre tenen a prop de l'autoritat real o de l'autoritat eclesiàstica, si penseu a Tarragona, que a la Garsa, a prop dels edificis de govern, perquè per tenir aquesta protecció. No veureu mai un call a 500 metres del centre de la localitat o un quilòmetre de la localitat, perquè allò era perillosíssim i per tant obligats a estar a la part més protegida, més propera al poder polític. Dit això, penseu en el call o la comunitat jueva que vulgueu, a diferència de totes les altres comunitats que hi havia als segles XII, XIII, XIV i XV, a totes les comunitats jueves hi havia una sinagoga, però que fonamentalment funcionava d'escola. I aquí la diferència és notable, perquè a totes les ciutats la majoria dels nens i nenes eren analfabets, per dir el 90% o més, i si eren musulmans també, però resulta, la senyora Montoliu ha escrit molt sobre l'educació jueva, els jueus anaven a l'escola i els jueus aprenien a llegir i a escriure, i en moltes ocasions, a part d'escriure bé en català o en llatí o en àrab o en hebreu, doncs se comunicaven, i per tant ja des del punt de vista lingüístic eren una altra història. Si al damunt aprenien oficis, ja estaven en un nivell, diríem, de quasi dels savis de Silicon Valley, per posar-lo al segle XXI, no? I per tant, una escola que funciona, una escola que és obligat a portar els nois, barons, que malgrat que no estan obligats a portar les noies, moltes jueves van aprendre i sabien escriure
i portaven els negocis del seu marit i saben escriure, per la qual en algun lloc han après aquestes dones. Hi ha molts documents de jueus observants que a les seves filles els ensenyen a llegir i escriure i que tenen coneixements i són més joves que els seus marits. Moltes d'elles queden vídues i generen el patrimoni i el custodien durant generacions. Hi va haver una jueva Prades que durant 30 anys va moure un capital enorme i era una dona. Per moure tantíssims milers havies de tenir un mínim de formació, si no era impossible, i algunes que eren metgesses. Per tant, aquesta funció tan important de la sinagoga, que és un lloc de pregària, que van els homes majoritàriament, i que després serveix durant tota la setmana d'escola. A vegades apareixen documents de la sinagoga de les dones. Per exemple, hi havia sinagoga de les dones a Barcelona. Vol dir que tenien un altell on les dones per una altra porta entraven i podien anar a la pregària. Avui encara es manté això, però les comunitats jueves més progressistes ja no. Llavors, pensem nosaltres les nostres esglésies, que a vegades tenen una part alta, separada, doncs és una rèplica de lo que eren les sinagogues. Jo conec en algun lloc de l'Aragó que ho fan al revés. En algunes esglésies els homes estan a dalt i les dones a baix. I tot això cadascú pot explorar l'origen d'això, no? Per tant, hi ha algun origen i una barreja durant 400 anys com a mínim, que és el que abordarem avui. Per tant, formació pels nens i nenes, el 90%, per no dir el 100% dels nois, saben llegir i escriure, dominen llengua, saben matemàtiques, estan molt formats aquesta gent. I després, per exemple, evidentment, si et cases a la sinagoga, com els catòlics ho fem a l'església, i si et circunciden, com a tot varon, els 8 dies, te circunciden també a la sinagoga habitualment, i té fonamentalment ús de formació, i també amb el bany jueu, que després explicarem, de purificació. Per tant, a tot arreu hi havia. Quan me pregunten a algú, escolta'm, ja a Reus hi havia una sinagoga? No, segurament a Reus no hi havia una sinagoga, però segur que hi havia un lloc per pregar, perquè el dissabte no podien anar a caminar fins a Tarragona perquè profanaven el sabat. Per tant, hi hauria una casa segur d'una família benestant on pregaven el divendres. Una altra diferència, quan parlem de la vida jueva, doncs l'alimentació, doncs els jueus durant aquells 400 anys i abans i després, vigilen molt l'alimentació. Hi ha productes que apareix a l'Antic Testament que no es poden consumir, que no es pot consumir porc, ni sang, ni embotits, ni mariscos, i que per tant això no es menja. Però fonamentalment pel sentit de que estàs fent alguna cosa impura, no perquè pensin que això els hi farà mal, que els hi sentarà mal, no. Perquè si d'acord amb el que diu la Bíblia, tu està prohibit menjar aquests productes. I per tant seria el que els cristians diríem, hem comès un pecat, perquè ho entenguem. I aquest jueu que ha menjat porc sap que no ha fet una cosa correcta i que s'ha de purificar. I la manera de purificar-se, com que en el judaïsme no existeix el rabí perquè et confessi els pecats i te'ls perdoni, t'has d'anar al micvé, que després ho explicarem. Per tant, a totes les comunitats jueves hi havia un senyor que feia el pa, un jueu que feia el pa i que no li posava cap additiu que no corresponia. A totes les comunitats jueves hi havia un carnisser que matava una peça de carn, l'obria, l'analitzava i si no estava bé o tenia la mínima tara o el mínim defecte, no es menja a la comunitat. Per tant, el que menjaven els jueus era més saludable perquè no es menjaven qualsevol cosa. I per tant els jueus observants no anaven a menjar a casa dels cristians perquè d'alguna manera trencaven els seus hàbits alimenticis. Eren els cristians els que anaven a casa els jueus a menjar totes les vegades que volien. I el que ho volia entendre bé i el que no també, perquè era com aquell que deia, jo no puc menjar porc, que he d'anar a casa teva a no menjar, això és molt desagradable. Per tant, a totes les comunitats jueves hi havia forns de pa, carnisseries específiques per ells, que després comercialitzaven també el pa
amb altres persones d'altres religions. Per exemple, els màxims, un dels màxims consumidors de vi jueu eren els sacerdots catòlics. I això està documentat. I també diu en els documents de l'època que curava la debilitat de la vista el vi jueu. Aquí hi ha algun farmacèutic, llavors, si algú me pot aclarir que era això de la debilitat de la vista, però apareixen durant segles que bevent el vi dels jueus curaves aquesta malaltia. Bueno, i apareixen molts documents a manuscrits de l'època en què s'explica com és el menjar dels jueus, què és el que mengen els jueus, i aquests són els pans del dissabte, els famosos halot, els dos pans que es mengen cada dissabte. Per tant, ells a tot arreu, a Montsó, a Cambrils, a Tortosa, qualsevol, a Perpinyà, menjaven casser. I el que per algun motiu estava a la cort i no menjava casser, després se purificava banyant-se amb el micvé. I a les cases jueves què passava? Ja, perquè hem sentit a parlar del call, què passava? Doncs de portes endintre, la que manava fonamentalment era la dona. La que mantenia la tradició era la dona. La que no hi podia haver maltractament físic ni de paraula d'un home jueu o una dona jueva, perquè és el pitjor que pot passar. Perquè les dones jueves se podien separar dels seus marits. I no hi ha cosa pitjor de perdonar dintre de la cultura jueva que el maltractament a la mare. Per tant, te podien perdonar que fossis un lladre, que fossis una persona una mica especial, però no que maltractessis a la teva dona, a la mare dels teus fills, perquè la judeïtat passa per la mare. D'aquest fet surt que molts jueus que tenien relacions extramatrimonials amb musulmanes o amb cristianes després patien molt perquè aquells nens no eren jueus, i moltes vegades fan de tot perquè aquesta dona musulmana o cristiana es converteix al judaïsme, i així aquells fills són jueus. I això és molt seriós, i era molt seriós. I per tant, la que mana dintre de la casa, la que manté les tradicions, la que encén els llums de sabat, és la dona. I que cap dona es queixi del seu home, perquè tota la comunitat li farà el buit, fins i tot excomulgar-lo. A més de separar-lo, és que li faran fora de la comunitat al marit. No faran negocis amb el marit. Hi ha centenars de documents que defensen la posició de la dona, que no dic que sigui igualitària, però era millor que en altres confessions. I tot això ho hem pogut veure també en textos com la Gadà de Sarajevo, que es custodia a Sarajevo, que és un manuscrit que se va elaborar, no se sap ben bé, a Catalunya o Aragó, el 1350, i que té les quatre barres aquí dalt, i ens explica la vida quotidiana, refermen aquestes fonts hebrees el que ja sabíem, el que passa dintre de la llar. I què passa dintre de la llar? Doncs que normalment a baix tens un lloc on treballes d'argenter o de fuster o del que sigui, i a la part de dalt a viure la família, i cases molt petites perquè t'has de protegir. I per tant, el negoci a baix i a dalt la família. I aquest és el plantejament a tot arreu, és el que hi ha. I sobretot mantenir les tradicions, mantenir els menjars que passa de mare a filla, etc, sempre. Per tant, no ens pot estranyar que molts dels menjars que avui mengen els jueus a Israel els mengem nosaltres també aquí. Hi ha molts plats que són molt semblants. Per què? Perquè el que es menjava aquí, les famoses albergínies replenes de carn, etc, doncs molt bé. Pues és kosher, el poden menjar perfectament, ho han anat mantenint i ho han exportat a mig món, però també és cuina d'aquí. I la marca famosa de la mesusà, amb un tros que hi ha aquí de la Torà, un petit tros, i que cada persona que entra i surt a fer un petó, donant gràcies a Déu per poder entrar i sortir. Hi ha moltes llars, teníem temps enrere la Mare de Déu de Lourdes, la Mare de Déu de Montserrat, a les portes o en algun lloc del rebedor de la casa, això s'ha anat perdent, però els jueus ho tenien a tot arreu per donar gràcies a Déu quan entraves i quan sorties. I així hem pogut delimitar moltes vegades els calls on eren i on no eren, perquè per exemple a Cala Garsa, si aneu algun dia veureu que hi ha una paret, una porta amb un forat a la dreta, ha d'estar sempre a la dreta, on hi ha el forat on estava la mesusà. Per tant, allà se sap que hi van viure
i van viure jueus. Per tant, és molt important per nosaltres que els arqueòlegs ens trobin aquells forats que han quedat tapats a tot arreu. I l'economia. Bé, d'alguna cosa havien de viure els jueus a Catalunya, a l'Aragó i a les Illes. Doncs la major part artesans, però també hi havia gent que tenia ramats de cabres o ramats de corders o que es dedicaven a treballar les vinyes, també. Però per què aquesta especialització en oficis? Perquè si hi havia un avalot i tu eres metge, com va passar tantes vegades, un metge català podia anar després, fugir, salvar la vida i anar a atendre el rei de França com a metge. Si tenies 4 hectàrees de terreny i hi havia un avalot i havies de marxar, havies perdut tot. Per tant, conforme venen les violències contra els jueus, sobretot al segle XIV, que ara explicarem, doncs els jueus cada vegada s'allunyen més del treball de la terra, que treballaven la terra, del ramat, de tot el que és agricultura i ramaderia, perquè a la mínima han de marxar i ho perden tot. En canvi, el calderer podrà ser calderer a qualsevol lloc. Hi ha una anècdota que quan els jueus de Montsó i de la resta de Catalunya i Aragó, València i la península són expulsats, hi havia molts sabaters, i molts sabaters de Montsó van anar a viure a Perpinyà, i els jueus de Perpinyà, que n'hi havia molts sabaters, se queixen i demanen que no els deixin quedar-se als jueus, perquè ara hi ha un sobredimensionament de sabaters a Perpinyà que ningú es guanyarà la vida. Però és que això passava a molts llocs, gent especialitzada. I si van arribar a Perpinyà 10 sabaters de Montsó, 4 de Girona, 3 de Lleida, els sabaters de Perpinyà deien que marxin, que continuïn el viatge cap a un altre lloc. Perquè el moment de l'expulsió a Perpinyà no formava part de la corona d'Aragó, després sí. Per tant, van romandre a Perpinyà. Per tant, banquers posteriorment, prestamistes, i banquers per què? Perquè es necessitaven diners. Des de que l'Església diu que no es pot prestar diner, algú ha de prestar diners. Per exemple, Poblet se va aixecar com molts monestirs gràcies al diner jueu. Tu has d'aixecar una catedral, necessites diner, qui te'l prestarà? I a més amb baixos interessos. Per què? Perquè també buscaves l'amistat de la jerarquia eclesiàstica. Els monjos de Poblet reconeixen que els jueus els han prestat diners en molt bones condicions i que fins i tot s'han perdonat part del deute. I això passa a tot arreu. Els nostres reis necessiten diners. Qui ha d'anar a buscar els diners, a reclamar els diners? Doncs els jueus. Ningú vol fer això. Qui vol ser inspector d'Hisenda normalment? Alguns, però no en general. És una professió molt digna. Anar a buscar la gent per treure-li més diners de lo que vol pagar, doncs no és com agradable, no? Per tant, els jueus catalans i d'altres llocs són els recaptadors d'impostos, els que van a buscar el diner, els que tenen diners i els que presten el diner que és necessari, però ja sabem quan no hi ha diners què li passa a l'economia, quan no circula diner. Doncs la major part dels jueus artesans, metges i molts estan a la cort ajudant els nostres conterreis. Quan segresten a Vilaseca, a 100 noies, com diu la llegenda, els musulmans, ha d'anar a baixar una València a negociar amb els musulmans, ja ha de saber àrab qui és. Pues un jueu, el que va allà baix, va a València, parla amb els seus correligionaris i va a negociar quan han de pagar perquè puguin tornar aquestes noies a Vilaseca i Salou. És que és així. I el micvé, hem parlat diverses vegades del bany jueu i de la importància que té el bany jueu com aquell lloc on te pots purificar. No tan parlem de neteja física, que també rentaven més els jueus i els musulmans que els cristians al segle XII, XIII, XIV i XV, però és més espiritual. Aquí teniu el micvé de Besalú, que si no l'heu visitat us convido a visitar-lo perquè és dels més ben conservat. Aquí té el micvé d'Aïnsa, al nord d'Osca, a Sobrarbe, i llavors té una funció. Jo tinc els coberts de casa meva, que ja portem 15 dies menjant i que els rento, els vull purificar per una festa. Què fan nosaltres per Nadal? Preparem la vaixella o especial, a vegades uns coberts especials. Vostès feien el mateix. I per purificar-los d'alguna manera, doncs moltes dones venien al micvé
i submergien les cassoles i tot, perquè era un curs d'aigua que no parava. O un home que considerava que havia pecat, al migbé, o una dona després de tenir el període o tenir fills, al migbé a purificar-se. Per tant, en moltes comunitats jueves no hi havia sinagoga, però segur que hi havia un lloc on purificar-se. I per tant, si parlem de Reus, segur que allà al carreró dels jueus hi havia algun baix, algun lloc on recollien aigua de la pluja, o a Reus, que tenim molta aigua a sota, sortia prou per omplir una cisterna i que la gent se pogués purificar. Era molt important el fet aquest de purificar-se, de quedar-se bé amb un mateix, igual que un cristià, quan anava al capellà, doncs se sentia més a gust perquè sentia que els seus pecats estaven perdonats. És senzillament espiritual i era molt important i imprescindible que les dones cada mes després del període per tenir relacions sexuals amb els seus marits s'havien de purificar, s'havien de submergir 3 vegades a l'aigua. I bé, i quan acaba tot el cementiri. I el cementiri què? Doncs també característiques particulars, el fossar judeorum, fossar, etc. Doncs a Reus, si hem de trobar el cementiri dels jueus, doncs ven a les afores, al contrari que la vida, ven a les afores, perquè des del punt de vista dels jueus ortodoxos és un lloc impur i per tant havia d'estar molt junt. El costum, ells per comptes de portar flors a les persones que ens han abandonat, porten pedres. Quan veureu pel·lícules com la llista de Schindler o una altra, es veureu que hi ha moltes pedretes. I d'aquí l'expressió català, estic a les 3 pedretes o estic a punt de 3 pedretes, tot això ve del mateix, quan una persona se sent malament i creu que aviat potser morirà, d'aquestes barreges, d'aquestes influències d'una cultura i una altra. Gràcies a les làpides sabem que els jueus estaven a Catalunya i a l'Aragó al segle V, al segle IV, qui ho sap? Perquè documents escrits a vegades són del segle XI, del segle XII, del segle XIII. Però aquí tenim una làpida dels pallaresos del segle VI. Si no haguessin tingut aquesta làpida, podíem pensar, els pallaresos hi havia jueus al segle XII, o al XIII, al XIV, sí, sí. Gràcies a que tenim moltes làpides que han anat apareixent, sabem que la presència jueva aquí era molt antiga. És molt important que el cementiri fos un lloc respectat, un lloc net, als afores. Penseu un Montjuïc de Barcelona, està ben a les afores de Barcelona. Si aneu a Estambul, aneu a buscar el cementiri jueu, també amb un Montjuïc, també ben a les afores. I llavors, pels jueus era molt important estar enterrats en un cementiri jueu, igual que nosaltres teníem el costum durant molts segles d'enterrar-se dintre les esglésies catòliques o de les catedrals, perquè era un lloc molt especial. Fins i tot passa que en molts llocs els jueus convertits al cristianisme, d'una anècdota molt curiosa, que patien molt perquè se sentien jueus i deien, el dia que morirem m'enterrarem en un cementiri cristià. Per ells això era terrorífic. I se sap, per exemple, de Montsó, que van traslladar el cadàver d'un cristià que havia nascut jueu a la nit al cementiri jueu i l'havien enterrat, malgrat la Inquisició, malgrat tot, perquè aquest senyor va deixar escrit que ell volia ser enterrat al cementiri jueu. I això era un tema molt seriós pels jueus i era un tema molt seriós pels cristians, igual que pels musulmans, volien ser enterrats en un cementiri musulmà amb les seves característiques, d'acord amb la seva religió. I ja anem avançant, ara entrarem amb el 12, 13, 14 i 15. Hem parlat d'aspectes de la vida, després si voleu preguntar, doncs estaré encantat de respondre si puc a lo que pregunteu. Hem de pensar que Tarragona, al segle IX, no hi ha documents latins de presència jueva, però els geògrafs àrabs parlen de que Tarragona és una ciutat dels jueus, on els jueus són majoritaris. Per tant, la presència ve d'antic. I a vegades, gràcies a un geògraf àrab, que quan va venir per Tarragona va dir, què passa a Tarragona? Pues que la majoria són jueus. Pensem que el període de violències, de guerra amb els musulmans, va durar molts segles.
I, per exemple, a Tarragona se parla de que el domini efectiu cristià és del segle XI. Hi ha anades i tornades, ràtzies dels musulmans que entren, arriben fins a Barcelona, ho arrasen tot. Vull dir, el domini real del territori va costar, va costar molt de temps. I, per tant, veurem que això fa que moltes fonts van desaparèixer i si no trobes una làpida, no trobes una crònica àrab, no saps si realment allà hi havia jueus o no. I com descobrirem a la documentació els jueus? Començaran a aparèixer molts al segle XII, XIII, XIV i XV. I per què? Doncs gràcies a l'Església Catòlica. Perquè el 1179 el Concili Laterà diu ja s'ha acabat això de viure tots barrejats, musulmans, cristians, jueus, no, ja s'ha acabat, i els jueus han de viure separats. I per tant se'ls obliga a viure en uns barris per ells, hi ha un moviment, segle XII, i clar, i comencen a aparèixer els jueus a la documentació, perquè fins llavors en molts llocs vivien, el teu veí era musulmà, l'altre cristià, no hi havia cap problema. Sobretot a partir del segle XII, XIII i XIV se comença a insistir molt en que els jueus han de viure separats. Separats dels cristians, per què? Perquè l'Església amb molt criteri diu, home, s'estan i s'havien convertit molts cristians al judaïsme als segles primers de la nostra era, i l'Església Catòlica això ho sabia molt bé, que als segles 2, 3, 4 i 5, a Europa Occidental, hi ha molts cristians que consideren més sòlida la religió jueva, i molts cristians que comparteixen el judaïsme. Diu que això s'ha d'acabar d'alguna manera. Per tant, els jueus apareixen documentalment segle XII, XIII, XIV i XV. A Valls, els primers indicis de la presència jueva és el 1254, fins que algun veient troba una làpida i ens apareix una làpida que podem datar per l'escrit, perquè sempre les làpides se posa la persona, quan va néixer, quan va morir, qui era el pare, si era una persona estimada, etc, etc. Sabrem si a lo millor 700 anys abans hi havia jueus a Valls, que és més que probable. I perquè qui tingui dubtes, la pileta trilingüe de Tarragona del segle V estava escrita en hebreu, llatí i grec. Per tant, no tenien problemes amb les llengües, en funcionant tres llengües, en el que era casa nostra en aquell moment. També és un detall interessant. Hi ha moltes làpides, la de Tortosa del segle VI, també en hebreu, llatí i grec, i que demostra que la persona que estava allà, havia mort, practicava la religió jueva. I entrem ja en el segle XII, per donar una mica una visió de conjunt, és que Saragossa es conquereix al segle XII. Hi ha hagut molts anys de guerres i de documentació que ha desaparegut. I és una ciutat important, en el moment que es conquereix Saragossa, l'avançament cap al sud és important. I un pic conquerida, i al segle XII comencen a aparèixer casualment molts noms de funcionaris jueus que estan a la cort. I a la cort dels nostres comtes reis n'hi ha cada vegada més funcionaris jueus. I per què són funcionaris jueus? Coi, perquè saben llegir, saben escriure, saben matemàtiques, estan formats, aquí vols al costat. Vols a la jerarquia eclesiàstica, vols als nobles i algú que sàpiga gestionar el país. Se necessitaran tècnics, per tant, apareixen molt. Són segles complicats. Aquest 1089 és l'any que es conquereix Montsó als musulmans, però és que els musulmans el 1126 el tornen a recuperar. El 1130 els cristians expulsen els musulmans, el 1136 els musulmans expulsen els cristians. Això va passar a molts llocs i no tenim memòria d'això, fins que el 1141 i per última vegada entren els cristians a Montsó i ja s'ha acabat. Ja no queda capacitat militar pels musulmans per tornar a reconquerir. Per tant, hem de veure que el segle XII en molts llocs és un segle complicat, segle XI i segle XII, està canviant de mans molts milers d'hectàrees del territori de la Corona d'Aragó. I posteriorment, i molt interessant, el temple, els temples prenen la possessió del castell de Montsó, que després, quan són condemnats, doncs és l'última fortalesa que aguanten els temples de la Corona d'Aragó, és la dels temples de Montsó, que curiosament els jueus de Montsó, alguns se van tancar amb ells i van lluitar a favor dels templers, el qual podem parlar després si convé. Els jueus van marxar i uns altres van lluitar amb els templers.
casualitat. I, per exemple, el primer document que es parla de Reus, de que hi ha una població a Reus, evidentment ja havia abans, és de 1151, del segle XII. Per tant, és possible que hi hagués població abans i que hi haguessin jueus abans, però les fonts, moltes s'han perdut. Per tant, el segle XII comencen a aparèixer la documentació els jueus. I el segle XIII ja és l'edat d'or dels jueus arreu de la península i als territoris de la Corona d'Aragó. Són els prestamistes, són les persones que col·laboren amb la Corona en buscar recursos per campanyes militars. A tot arreu trobes prestamistes jueus, a l'Aleixar, a Tortosa, a Tarragona, a Barcelona, a tot arreu n'hi ha persones que tenen diners i que els estan prestant moltes vegades a l'església, i també passa a Montsó. Jo estic fent una guia de lo que passa a Montsó, que passa a tot arreu. Comença a haver tensions, clar, comença a haver tensions i s'acusa els jueus de que fan assassinats rituals i que maten a nens cristians. Això és el petit detall de que alguna cosa comença a haver una tensió potent. Llegendes de Santo Dominguito de Saragossa i d'altres llocs i de Toledo, no, és que els jueus maten a nens cristians. Però bueno, tu difama que alguna cosa queda. És l'edat d'or. Els jueus aquí a Catalunya són el 3 o el 4% de la població, però les ciutats poden ser el 10, el 15 o el 20, i mouen molts diners, molts recursos, i tenen formació. Són imprescindibles. I per tant ocupen molts càrrecs, jueu, i no a la seva localitat. Pot ser que un Jafia de Montsó era el lloctinent de Lleida. I on necessitem una persona que gestione València o on sigui, doncs una persona preparada, i molts d'ells d'aquests càrrecs els ocupen jueus, que després generarà problemes, perquè arriba un moment posteriorment que els cristians diuen no, nosaltres volem exercir aquests càrrecs. Per tant, però de moment el segle XIII és molt profitós pels jueus. La primera revolta antijueva que hi ha documentada, petita revolta a Montsó, per exemple, és el 1260. I per què els cristians de Montsó ataquen el cal? Per què? Perquè els jueus de Montsó són tan poderosos que han aconseguit que el rei obligarà tots els cristians de Montsó a pagar els deutes en un plaç de temps. I els cristians de Montsó diuen no, nosaltres volem fer com a tot arreu, que pagarem quan podrem. Llavors, clar, aquest greuge dels cristians de Montsó que han de pagar abans que altres jocs fan que els cristians de Montsó entrin al cal de Montsó i facin algunes tropelies. I comencen a aparèixer documents hebreus. El responsa de Shlomo ben Abraham ben Adret, que li han posat fa pocs dies un carrer a Barcelona, aquest gran rabí. Tot senzillament els rabins catalans i aragonesos el que estan fent és dir, escolta, nosaltres ja som prous i hem de donar-nos un corpus jurídic per quan hi hagi problemes entre nosaltres. I qualsevol disputa l'ha de resoldre un rabí. I el que va dictaminar és l'home ve de Nadret, pot ser que avui a Nova York, en un tribunal rabínic de jueus ortodoxos de Nova York, sigui el que marca jurisprudència, perquè això s'ha guardat. Què passa en el cas de que un pare i un fill... Doncs tal com va dir el rabí ben Adret, de beneïda memòria de Barcelona, o de Medinat Barcelona, diuen els documents hebreus, del país de Barcelona, i ja està. Per tant, tots aquests documents tenen vigència avui en dia. I què passa en el cas del robatori tal que ha fet... I què parlen aquesta gent? Parlen en català o parlen en aragonès o parlen en castellà, però molts parlen hebreu. A Montsó, en 1274, hi ha un document en hebreu perfecte d'una venda que es fa a Montsó. I els noms propis estan escrits en català. Per tant, aquí que cadascú comenci a pensar el que vulgui. Els noms propis de les persones que fan la venda són noms propis catalans. La càbala, les comunitats jueves són riques, són poderoses i es poden dedicar al misticisme. Quan tens problemes per viure, no tens temps per dedicar-te al misticisme. Quan la situació és bona,
doncs els jueus catalans, sobretot el cercle de Girona, els cabalistes de Girona, doncs és un cercle molt potent de misticisme, que avui dia encara s'estudien els textos dels cabalistes de Girona, però és que hi havia tot arreu que practicaven la càbala, a Montsó, a qualsevol localitat. Per què? Perquè estem en una situació bé, sentim còmodes. I això de que els jueus tenen una fraterna amistat entre ells i sempre es protegeixen i són grans amics, un tòpic antijueu, això és mentida. Els jueus entre ells se discutien a l'hora de pagar els impostos i intentaven les comunitats carregar amb un altre que pagués més impostos. A finals del segle XIII la comunitat jueva de Montsó paga els tributs a la comunitat de Barcelona i la comunitat de Barcelona li fa pagar molts més de que els hi pertoquen. Se queixen al rei i els donen la raó als jueus de Montsó. I per tant li diuen als jueus de Barcelona, vosaltres heu de pagar més perquè això que esteu fent amb aquesta comunitat no és correcte. Per tant, compte amb això, eh? I amb la fiscalitat, els jueus rics intenten pagar en funció dels caps de família. 10 caps de família paguem tots igual, independentment dels diners que tenim. Això és molt injust, perquè hi ha gent que no té diners ni per menjar. Hi havia jueus pobres, a vegades el 20 i el 30%. Per tant, hi ha problemes fiscals i molt seriosos. Per tant, enfrontaments a la comunitat jueva de Barcelona i la de Montsó, perquè no vol, els de Montsó no volen pagar tant i al final hi guanyen. El boicot al vi Càcer de Barbastre. Hem dit que el vi Càcer tenia molt de prestigi, que es venia molt, que era molt més car. Jo convido els meus, a vosaltres, que aneu a Capçanes i compreu una ampolla de vi de Capçanes, de vi negre, i compreu a la mateixa bodega una botella de vi negre de Capçanes Kosher. El preu és completament diferent, no té res a veure. Per tant, és un producte molt important des del punt de vista econòmic. Doncs els jueus de Barbastre elaboraven vi i els jueus de Montsó, per fer-los la guitza, els van fer un boicot i van prohibir a tothom. Són guerres comercials, boicots, que compressin vi de Barbastre. Els van portar a la ruïna. Encara bo que el rei va sortir en defensa dels jueus de Barbastre i va dir als de Montsó, altres, no podeu boicotejar res, que jo sóc el que diu si s'ha de boicotejar alguna cosa. Però això de les guerres comercials per un mateix producte, ja el tenim al segle XIII. Tenim documents de que al segle XIII hi havia jueus al Forja, a l'Arbós, a Falset, a Gandesa, a Montblanc, a Prades, però des de quan? No ho sabem. Fins que no aparegui una làpida no, o un document que se'ns ha perdut o alguna cosa. Per tant, el segle XIII és el gran segle dels jueus als territoris de la Corona d'Aragó. El segle XIV és quan se comença a complicar la vida. Ja hem dit de l'assassinat ritual, ja, de que els càrrecs els ocupen a la cort els jueus, fonamentalment. El segle XIV comença a haver tensió. Si es fixeu aquest Liber Judeorum, aquí no es veu bé, però hi ha un nas impressionant del jueu de Torn i en alguns jocs sortien amb cua i tot. Per tant, que en 1334 ja pintin els jueus amb un nas així, amb cua i banyes i tot això, alguna cosa està canviant. Què vol dir? Que ja no hi ha hostilitat vers el jueu. Compte. Tenim rabins que escriuen moltíssim. A mi m'agrada comentar que el rabí Hayim Ben Abraham Galipapa de Montsó, que va ser rabí després d'Osca i de Navarra, de Pamplona, perquè hi havia ja rabins molt progressistes també. O sigui, aquesta idea de que tots eren ultraortodoxos, no. El rabí Hayim Ben Abraham Galipapa era un rabí molt progre, com diríem avui dia, i que deia que això de respectar el sabat tampoc cal ser tan exigents. I per tant és un rabí que si avui dia algú de vosaltres va a Jerusalem i en alguna impremta o llibreria ultraortodoxa dius que jo tinc molt interès en documents del rabí Galipapa, com que els custodis de molts documents són rabins o comunitats ultraortodoxes, no us vendran els llibres del rabí Galipapa, perquè és un rabí molt progre que en el segle XIV ja parlava de relaxar-se als sabats, etc, etc. Per tant, que no tot era pura ultraortodoxia, que hi havia de tot. I el que he dit de l'atenció, el 1320 la creuada dels pastors francesos, els pastorelli, que venen de França, comencen
a matar tots els jueus que no es converteixen al cristianisme, entren a l'Aragó per Bielsa i comencen a matar tots els jueus que troben. Però clar, els nostres conterreis diuen: ei, estàs matant la meva propietat, el que m'està pagant molts diners, i envien a l'exèrcit i els aturen abans d'arribar a Barbastre, per a Montclús i totes aquelles localitats, fan grans matances, tot i que els cristians salven a molts jueus jugant-se la vida en aquells moments. Però tenim detall de qui va anar a matar jueus i qui va acompanyar els francesos, i els van fer fora, els van tornar a enviar al nord. Però bé, ja ve bé gent del país que s'hi va apuntar a matar jueus, i això és 1320. El rabí Hasdai Crescas és una de les personalitats més importants, va tenir molta influència a Catalunya, era un rabí català, i com tants rabins catalans anaven al cap d'un temps, quan ja eren grans rabins, de Barcelona, a posar ordre a la comunitat de Saragossa. La comunitat jueva de Saragossa era enorme i tenia fama de ser molt levantisca, polemista, enfrontada, i allà ningú posava ordre entre els jueus de Saragossa més que els rabins catalans, com Hasdai Crescas. O sigui, el trasbàs de rabins fins i tot per arribar allà i posar ordre entre les comunitats jueves és un detall que també és molt interessant. Aquesta persona respectada i que gràcies a ell se va salvar la comunitat jueves de l'Aragó el 1391. Més responsa d'Isaac Barceset, que és un altre rabí, i tres quarts del mateix, que neix a Barcelona. Quan ja és un gran rabí, va posar ordre a Saragossa. Com que a Saragossa no li fan cas, marxa a Calatayud. Com que a Calatayud tampoc li fan cas, acaba a València. Se troba en 1391 amb els avalots i, per salvar la vida, es converteix al cristianisme. I dos anys després agafa un vaixell, fugeix cap a Algèria i és el líder dels jueus de tot el nord d'Àfrica. O sigui, que personalitats de molt de prestigi i que escriuen sobre la vida quotidiana i ens expliquen el que fan els jueus de Falset, els problemes que hi havia aquí i allà. El 1391 és el començament del final, les matances de jueus. Ja ha hagut matances el 1348 per la pesta negra, ha mort molta gent, però el 1391 les matances que venen de Sevilla cap al nord arrasen amb més de la meitat dels jueus de la corona d'Aragó. A València pràcticament desapareixen, la majoria se converteixen, molts moren. Des del punt de vista religiós jueu, un ha de preferir el martiri si és un bon jueu. I per tant molts ho fan. El fill de Hasdai Crescas va morir a Barcelona i te posen els pèls de punta llegir la carta del seu fill, l'elogi, perdó, de Hasdai Crescas, que fa del seu fill, que ha mort a Barcelona i que ha fet el que havia de fer i per ser jueu morir. Llavors se posen els pèls de punta. Ha fet, i ell estava a Saragossa i va poder salvar els jueus de l'Aragó. I jo al seu fill perquè ha fet el que havia de fer, no convertir-se al cristianisme. I malgrat ha mort el teu fill. Entonces, hem de pensar que les morts a València, a Morvedre, i van pujant a Tortosa, a Perpinyà, estan dos anys dintre del castell els jueus perquè tenen por que al sortir es matin. Però gràcies a que Hasdai Crescas era un rabí català i estava a Saragossa i va conversar al rei de que no marxés de l'Aragó i que es va passejar per tots els calçs de l'Aragó, els va dir als jueus aragonesos: pagueu perquè si no morireu, pagueu a gent d'armes. Se van empobrir però van salvar la vida. Però en canvi a Catalunya va ser un desastre. Barcelona va desaparèixer com comunitat i li van donar el privilegi de que mai més viuran jueus a Barcelona. Això era un privilegi. I a les Illes Balears molts van marxar al nord d'Àfrica i molts a Itàlia. Va ser horrible les matances que hi va haver en 1391 i la gent que va desaparèixer. A la carta de Maestre Estruc Rimó, que és un metge jueu de Fraga, ho explica. Famílies que s'han fraccionat, que s'ha convertit el pare, la mare no. Hi ha moltes famílies que es trenquen, moltes dones que no es converteixen, sobretot moltes dones que es queden separades del marit perquè ja no poden ser matrimoni, perquè ja s'han mantingut el judaïsme i han salvat la vida. I el 1397 hi ha una llista de jueus de Montsó que ens està dient que està augmentant moltíssim la població d'allà perquè han vingut un munt de jueus catalans que han vist com els seus calçs han desaparegut i busquen una comunitat sòlida. No existeix Barcelona, Lleida és una comunitat molt reduïda
Girona és una comunitat que està feta malbé, Barcelona no existeix, València fa por, on busquen viure? Doncs un lloc on coneixen a la gent des de fa segles, que més o menys parlen el mateix. Doncs la llau de jueus catalans que van a Montsó, que apareixen en aquells registres, és enorme. Per això crec que estudiar la comunitat jueva de Montsó ens ajuda a entendre bé el que passa en aquests 400 anys. I al segle XV què passa? Ja anem acabant. Doncs apareixen en quantitats enormes els conversos, els jueus que s'han convertit al cristianisme, però que de portes endintre són jueus i que l'Església Catòlica això no ho pot suportar, perquè d'alguna manera els ha ofert la salvació i ells la rebutgen. Per tant, jo cada dia miro protocols inquisitorials. Fa pocs dies vaig trobar un de Lleida, de la família Tous de Lleida. Els Tous de Lleida van parar la presó tots i se'ls van perdonar la vida com un gran detall perquè practicaven el judaïsme a casa seva. Els van perdonar la vida, però van estar tota la vida a la presó i els hi van prendre absolutament tot. Això va ser un tracte de favor pels Tous de Lleida, que s'havien convertit al cristianisme però que de portes a casa eren jueus i estaven vigilats com tants altres per la Inquisició. Per tant, el problema dels conversos, segle XV, preocupa molt a l'Església Catòlica. Hi ha un testament a Montsó datat el 1463 que es custodia a Perpinyà. Per què? Perquè els jueus de Montsó van marxar per Perpinyà, la majoria. I què és molt interessant d'aquest testament? Que la que fa el testament és una dona. I la dona esmena el notari i escriu una clàusula rectificant el que ha escrit el notari. A veure qui de nosaltres va al notari i li esmena alguna cosa. No, ella li esmena al notari i escriu. Escriu en el Jamia judeocatalana. Què vol dir? Escriu en català però amb caràcters hebreus. Per tant, aquesta senyora Or, se sentia més còmoda parlar en català que altra cosa, però com que sabia hebreu ho va escriure i això està a Perpinyà. I això passa en molts llocs. Jo parlo des de Montsó, però parla en molts llocs. Poemes. Hi ha moltes persones a les comunitats jueves que es dediquen, que són intel·lectuals, que es dediquen a la prosa, que es dediquen a la poesia, que viuen d'això, perquè al segle XIII han sigut comunitats molt riques i que vivien d'això. Hi ha un llistat de poesies de tot tipus, poesia eròtica, poesia festiva, poesia de qualsevol tipus, que ens ha quedat, no? Per tant, també hi ha un de Montsó que diu se n'enriu del vi de la collita de Monzón. Per tant, sabem que hi havia vinyes a Monzón, perquè deien que era tan horrorós i que veure el vi de Montsó te podia provocar la mort. És una broma, però és un poema d'aquell any, de finals del segle XV. Vicent Ferrer intenta convertir els jueus que encara persisteixen, es passeja per tot l'Aragó, aconsegueix conversions, intentant que la gent se converteixi al cristianisme. I quan els jueus als territoris de la Corona d'Aragó estan en el seu pitjor moment, després de en Vicent Ferrer 1391, arriba un fet que ajuda a que molts jueus no continuïn convertint-se. I és que en molts llocs els cristians nous, això no marca, els cristians nous, els jueus que s'han convertit al cristianisme, es maltracten els propis cristians. I se queixen al rei dient, escolta, ens tracten pitjor ara que som cristians que abans quan érem jueus. I això passa arreu de la Corona d'Aragó. Per tant, a partir de 1320, 21, 22, se produeix un fet interessantíssim. Molts jueus que s'han convertit al cristianisme es queixen de que es tracten molt malament els cristians i que es tracten pitjor que els jueus que viuen a la mateixa localitat. I per tant hi ha un fre en les conversions al cristianisme enorme i molts d'aquests jueus que s'havien convertit al cristianisme retornen al judaïsme. Tenim persones de Castella que venen a Montblanc, que es tornen a circuncidar, que desapareixen, altres que venen a Osca, se circunciden i van cap a altre lloc. Hi ha un moviment de rebot per aquesta no acollida que entenen ells de molts jueus que s'han convertit en cristians, no se senten còmodes i no pots tirar enrere. L'adoctrinament de Tortosa, doncs
és un adoctrinament, no és una disputa. Allà els rabins els hi van dir d'això no pots parlar, aquest argument no el pot fer servir, aquest tampoc, intentant convèncer els rabins de la corona de l'Aragó, que la majoria són de l'Aragó i que n'hi ha de Montsó i també n'hi ha de Falset, de que estan errats. Hi ha moltes conversions, però canvia una mica el discurs, ja no és el discurs violent, ja intenten convèncer els rabins aquí a Tortosa. Les sinagogues se van convertint moltes en esglésies, per tant podem saber en moltes localitats quina església abans va ser sinagoga en aquells 1420, 30, 40. La inquisició actua moltíssim, molts dels inquisidors són gent que havien nascut jueus i que coneixen molt la doctrina jueva i coneixen molt els ritus jueus i per tant saben què vol dir encendre dos llums el sabat, el divendres, coneixen molt bé i per tant són extremadament eficients, per desgràcia, dels criptojueus que són perseguits. Sempre m'agrada recordar el cas de l'Angelina Vileja de Falset, que va ser acusada per la Inquisició, va ser portada a Barcelona, en el 90% dels casos tortura, confesso, i amb sort acabes com els tous de Lleida, i totes les autoritats eclesiàstiques i civils de Falset se van jugar la vida i van declarar a favor d'ella que era bona cristiana, i la van salvar i va tornar a Falset viva. O sigui que hi ha de tot, però veieu-la a finals del segle XV. De fet, Falset és territori de molts conversos al judaisme que avui dia, fins i tot quan vas, molts t'ho diuen. Jo crec que nosaltres venim de jueus. L'edicte d'expulsió i l'expulsió de 1492, els jueus sabien que hi havia hagut expulsions anteriors amb els visigots i molts d'ells pensaven que potser després de 10 anys podrien tornar a viure com jueus. Havia hagut expulsions a França, a Anglaterra, expulsions, tornem a permetre que visquin jueus. Per tant, molts se queden pensant que això és una expulsió temporal. Per desgràcia no va ser temporal i els que es van quedar aquí doncs, van patir els rigors de la Inquisició. I què queden? Doncs queden els barris, i tornem a lo mateix. L'antiga jueria de Montsó, el cal dels jueus de... el carró dels jueus de Reus ben tancat i ben segur, i què queden? Pues els documents que ens parlen de que sent cristià s'ha passat als ritus i cerimònies judaiques i ha observat el sábado a molt judaic, etc. I al segle XVI persecució de la Inquisició de moltíssimes persones per això i moltes persones que abandonen Catalunya. Pensem que si algú de vosaltres va a Dubrovnik, que és una ciutat molt maca, aneu a la sinagoga de Dubrovnik. El primer cartell que posa allà, aquí va venir el 1413 Josep Bonaventura, jueu català. O sigui, al començament del segle XV alguns jueus catalans ja van pensar que no tenien futur aquí i van començant a incorporar-se a comunitats de tota la Mediterrània, precisament per evitar coses de Josep Ferrer Bonaventura, el jueu que apareix allà a la sinagoga de Dubrovnik. I per si no hi hagués prou amb tot allò de la Inquisició, els llibres de genealogia de neteja de sang. Durant segles totes les persones que els seus avis, besavis, han estat jueus, no poden ser metges, no poden ser advocats, no poden entrar a l'exèrcit, no poden, tenen un munt d'expedients de neteja de sang, en la qual suborns, tu subornes al capellà de torn perquè te canviï el cognom. I els cognoms Valls, els cognoms Pujols, els cognoms a Torre i altres que comentarem, t'interessa que desapareguin i que es converteixen en un altre, perquè és que no podràs accedir a molts llocs pel que estàs preparat, fins i tot no podràs ni entrar als monestirs com a monja o com a frare. Per tant, aquesta és la realitat, i aquesta és la realitat que he volgut reflectir a través de la finestra de Montsó de lo que va passar durant 4 segles a tots els territoris de la corona d'Aragó. I el que queda, pues, la memòria. Aquest senyor és un senyor francès, de cognom Gateño, que viu a Catalunya, perquè diu que els seus avantpassats van viure a Montsó
i reivindica aquesta expulsió injusta. Aquest senyor, David Maguen Monsonego, al castell de Monsó, exministre de l'Estat d'Israel. I ve a Monsó perquè diu, escolta'm, aquí els meus avantpassats es van expulsar i encara no sabem ben bé per què. O la família Bilio, que també va venir a Monsó, aquest ha estat candidat a l'alcaldia de Jerusalem, una mica més, i un senyor que s'ho havien passat, van viure a la Corona d'Aragó, alcalde de Jerusalem. Per tant, si algú busca per internet veurà que va fer un paper molt digne. I passa tot arreu, he trobat jueus d'origen català, a Estats Units, a altres llocs, de les Illes Balears, se n'en recorden, i moltes vegades els documents els donen la raó. La transmissió oral, aquest és el senyor Abraham Monson, que es pensava que era jueu askenazí, alemany de tota la vida, que vivia a Ucrània, fins que el president de l'Estat d'Israel els va dir, no, estàs equivocat, perquè era sefardí. Tu vens de Sefarat i vens d'un lloc que es diu Monsó, truca aquest senyor, li va ser a mi, i li vaig més a llegir i veuràs el que et passa. I llavors va tenir un trauma, perquè els ritus dels askenazims, dels jueus centroeuropeus, són diferents, són més, molt més ultraortodoxes. Que amb ell li diguessin que era sefardí era com baixar-li la categoria. És com prendre-li un títol universitari. Ojo que en Israel les escales estan molt definides. El jueu askenazí centroeuropeu alemany té un nivell en general de coneixement, de formació des de fa temps. El govern, la majoria són askenazí. I els sefardís, aquells que han vingut d'Itàlia, de Marroc i tot això, mà d'obra barata i sense qualificar, no? Doncs per aquest senyor que li digues no, estàs molt equivocat, Monzón, a més amb la Z, tu ets sefardí, bueno, no ha canviat, continua sent askenazí, val això, però ara no pot dir que és askenazí pur perquè nosaltres veníem d'Ucrània. Aquest és l'Abraham Monson, que també va venir per aquí i que me va dir, on és Tortosa? I diu, vostè que se l'ha perdut per Tortosa? I dic, no, és que Tortosa és molt important per la disputa i tot això. Clar, que també tenia 80 i pico anys i agafava el cotxe i se n'anava cap a Tortosa. Dic, vigili per on va, no, és que vull anar per Falset. Dic, no, vagi per l'autopista. No, és que hi havia un cal a Falset que era molt important. O sigui, aquesta memòria i aquesta possibilitat de quan venen, volen conèixer, i aquest senyor també d'origen xilè, i com aquells moltíssimes persones, la meva especialitat són els jueus de Monsó, però si voleu preguntar, hi ha jueus a Israel i a tot arreu que diuen, no, és que el meu avantpassat, tots els jueus que viuen a Estambul, que jo he anat a fer conferències de cognom Barcelo, Barcelai, Giron, Gironí, què es penseu, que no saben d'on venen els seus avantpassats? Doncs ho saben perfectament, vull dir, i és així, i passa per tot el món, als Estats Units, podeu anar a Nova York i trobar un metge que es diu Abraham Saracusta, o Saracustí. Per tant, és una cosa que encara que l'ha focalitzat entre segles 12 i 15, està molt viva avui dia. Per tant, moltes gràcies i si teniu alguna pregunta, encantat. Gràcies. De? És que no et sento bé. Jo tinc un problema. Que el dimarts vaig estar al cal jueu de Tortosa i vaig veure que hi ha un carrer que es diu Gentil Dones. I llavors ens va cridar moltíssim l'atenció que podia haver allí o que es dedicava allà a les dones. Ara mateix no hi caig, però si te passaré el correu, m'ho miraré per casa a veure què vol dir això i en algun lloc podré contestar-te. Ja te passaré el correu electrònic. Ara mateix no hi caig. Per això ja. I després un altre tema, jo vaig ser professora de l'Institut de Falset i amb els alumnes van treballar uns textos que van publicar i on apareixia que un notari acordava un matrimoni entre una jueva de Falset i un noi de Montblanc. Això va ser molt, molt comú, sí, els matrimonis entre persones de, i per exemple de Cervera i de Falset, altres llocs, sí. I normalment els pares intentant que les filles se quedessin a viure a la localitat i al costat dels pares de la família i pagant unes dots enormes perquè no marxessin, perquè fos el marit
en aquest cas el que vingués allà a viure, li pagaven quantitats enormes en dot per això, per aconseguir això, protegir a la filla després de casada, però que no marxés amb el seu marit en un altre lloc. Sempre aquesta idea de protegir a la dona, que ha sigut sempre des de fa 2.000-3.000 anys, i que aquí també es passava. Les dots que pagaven els jueus de l'Aleixà als marits de les seves filles que venien d'altres indrets, a condició de que et quedis a viure tota la vida a l'Aleixà. És, si més no, interessant. Alguna pregunta més? De Tortosa. No cal. Sí. Respecte al carrer del Cal Jove de Tortosa, del barri de Remolins, el carrer Gentildones, sí. A Tortosa sempre ha figurat la història, no sé si és veritat o és mentida, que és un carrer que estava a les dones gentils, és a dir, eren dones públiques. Però falta saber si això és així o no. Jo no ho sé. Però la veu de carrer, la tradició oral, sempre ha explicat aquesta història. Ja pot ser. Molt bé, gràcies. De res. Moltes gràcies. Solucionat. Digueu. El fet de la circumcisió encara es fa avui dia? És obligat? No és obligat. A veure, com ho explicaria? La majoria dels jueus avui dia, israelians o els que jo conec, la pràctica religiosa és com la dels cristians, o sigui, que ha baixat molt, però hi ha tradicions que es mantenen més com a punt de vista tradició que no com a fet religiós. I sí que és veritat que la majoria dels casos, fins i tot als Estats Units, que les comunitats jueves són més relaxades en l'observància, se fa la circumcisió. Però és ja més per la tradició, perquè i fins i tot ha sortit detalls que crec que són molt curiosos. Es veu que el que es talla en aquells moments, als 8 dies de néixer, és molt ric en cèl·lules mare. Sí, miri, sí, però sí, sí. I llavors, si busqueu a la premsa, ha sortit en repetides ocasions que, sobretot als Estats Units, congelen allò que han tallat perquè d'aquí uns anys poden ajudar a curar alguna malaltia. Per tant, és un tema que ha sortit perquè amb tot el tema dels avanços mèdics, alguns jueus americans que ja no circunciden a la sinagoga, sinó que circunciden els nens als hospitals perquè volen unes mesures higièniques perquè no hi hagi una infecció. Per tant, des del punt de vista religiós ja no són molt ortodoxes perquè haurien de circuncidar la sinagoga, prefereixen els hospitals, però ha sortit que molts estan fent això, estan congelant allò perquè és molt ric en cèl·lules mare i d'aquí uns anys pot servir per curar alguna malaltia. No sé si ho sabíeu, però ho podeu buscar per internet, trobareu documentació molt científica al respecte. Llavors, no és tant des del punt de vista religiós que es fa, és més d'una tradició. És com que moltes vegades hi ha gent que diu, jo, els meus fills faran la comunió i vas a fer el curset amb el sacerdot durant un any, però dos anys abans de la comunió no anaven a missa i un any després de fer la comunió tampoc, no? Però fa la catequesi i tal. Què hi ha aquí? Un sentiment religiós, una tradició, és una mica de tot, però en aquest sentit la circumcisió sí que es fa, habitualment, en la majoria dels casos, per als hospitals i desproveïda del sentiment aquest religiós. Te volia preguntar, que jo m'he trobat, que la part del priorat d'on és la meva mare o de la part de les muntanyes de Prades, tota aquella zona, sí. Diguem-ne, la meva mare i la meva àvia deien fer dissabte. Fer dissabte, sí. Era com una obligació i el mossèn les anava a mirar que fessin el dissabte. Sí, sí, m'agrada que ho digueu. Per això passava a tot Catalunya, eh? Però estic parlant del 1920. Sí, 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 però passa des de fa segles, això. O sigui, l'expressió fer dissabte ve de la presència de jueus que s'han convertit al cristianisme i que per demostrar als seus veïns que ja no són jueus, el dissabte fan la gran neteja.
I per tant, l'expressió fa dissabte no té cap més sentit que aquest. El fet de que ells llavors el dissabte, per comptes de descansar i respectar el sabat, fan la gran neteja de la casa, netegen tot. I per exemple, les Illes Balears, els xuetes, el que van fer, i per això se diu xuetes, penjar una vegada catòlics xues de porc dels balcons i salar-les. Clar, tu passaves pel carrer, veies això i deies, som aquests sí que ja són cristians de veritat, perquè mira el que tenen penjat i secant i salant-se aquí. Però tu vas parlar que fa uns 20 anys a la Febró un home molt gran li va dir que la teva àvia era una bruixa, i el meu pare li va contestar, però el dissabte feia neteja. Sí, li sí, va sí. Donar més valor el dissabte feia neteja que li diguessin sí, que era una bruixa. Sí, sí. Gràcies. Però passa molts llocs, sí. I després també hi ha una altra qüestió que ens va explicar el professor Manel Forcan en una conferència que va venir aquí, que vosaltres se n'heu adonat de que quan aneu a una fruiteria us regalen el julivert? Sí, i tant, però no, no, ara pensem, no és normal. Tu vas a una fruiteria i pagues les pomes, pagues les patates i ho pagues tot. Ara si vas al Carrefour ja te fan pagar això, però és una altra història. Doncs tot també té un rerefons, va explicar el doctor Forcano, de temps de la Inquisició. Clar, els jueus utilitzaven molts julivers i els musulmans també, moltes herbes aromàtiques. Llavors, des del començament, que això podia ser un problema, van començar ells mateixos a no cobrar el julivert, a regalar el julivert. Qui comprava julivert? Ningú. Per què? Perquè si no era pràcticament una confessió si tu compressis julivert de que estaves cuinant a modus jueu o com els musulmans. I això ens ha quedat. D'aquí uns anys desapareixerà i a tots els Carrefour, si voleu julivert, haureu de pagar diners. Però si penseu, us regalen. Fins i tot una vegada la Joel Bertran a TV3 va fer broma d'això, que anava a una marisqueria i pagava el julivert i li regalaven la llagosta. I va fer broma d'això, que encara me n'en recordo, no? Per fer-nos reflexionar sobre el fet de que en una botiga te regalin un producte. I quin sentit té això? Sí? I digueu. És que el fet de que tu compressis julivert podia generar-te problemes, perquè què estan cuinant a casa? Perquè eren molt aficionats a utilitzar julivert, tant els musulmans com els jueus i tal. I per evitar-nos problemes, mica en mica se van estenent, i avui al segle XXI a Catalunya hi ha molts llocs els julivert se'l regalen. Bueno, en primer lloc vull agrair-te la tasca que fas de documentació, perquè ens ajuda a entendre la nostra història, no? Des d'una altra perspectiva, no? La meva pregunta va en la línia de recordar les motivacions de la persecució als jueus, perquè és un rerefons que aquí ha sortit, però penso que hauria de quedar més clara, no? I relacionar-la una mica amb la construcció del nostre país, no? Perquè clar, estem l'expulsió dels jueus, acaba el segle XV, i el segle XVI és l'expansionisme, diguem-ne, hispà, castellà, si vols, però ja, aquí ja hi ha la llavors de la crisi també, no? La neteja de sang, la problemàtica de l'honor, és a dir, assumir nosaltres també les conseqüències també negatives que ha tingut aquesta expulsió dels jueus i potser assumir que la mancança d'aquesta cultura és també una cosa que hem d'assumir. Sí, de fet a nosaltres va ser una tragèdia, va ser una tragèdia pels expulsats, va ser una tragèdia pel que es van quedar, que es va perseguir l'Inquisició, i per nosaltres, com després la dels moriscos, d'on van desaparèixer els moriscos, que gestionaven moltes superfícies de conreu de València, de molts llocs, va ser terrorífic. Llavors, va ser terrible perquè hi ha una frase que no és llegenda, que el 1492 li diuen al sultà d'Estambul, a Estambul, de l'imperi turc, otomà, li diuen, un dels seus consellers li diu, mira, tu hauries de fer com el rei el catòlic de Castella, que està fent un estat modern, homogeni,
Fixa't, d'aquí uns anys tindrà un estat preparat pels segles, perquè està fent un estat de cristians, etc., governable. Té els seus avantatges, ser monolític, tots catòlics, apostòlics, romans i tal, no? I llavors el sultà de l'imperi otomà li diu, no, t'estàs equivocant. Ell està empobrint els seus regnes per enriquir els meus. I ell va donar una ordre en la que deia que qualsevol musulmà que matés a un jueu expulsat ho pagaria amb la seva vida. Això és molt seriós, perquè els musulmans, si hi ha alguna cosa que han de respectar, és la vida. Perquè des del punt de vista islàmic, la vida te la dona Allah i tu no te pots suïcidar. I tu no hauries de matar mai a un musulmà. És un tema molt seriós, que el representant també religiós que era, digués que mataria musulmans si mataven a jueus, donen la importància que donava l'element d'aquesta persona, la preparació d'aquestes persones que enriquiran el seu regne, perquè hi van anar tots els metges, totes les impremtes, tot això. O sigui, jo sempre he posat un exemple de que si ara a Catalunya tots els científics de Silicon Valley tots vinguessin a treballar a Catalunya, què diríem? Que vinguin, no? Gent molt preparada. A nosaltres ens aniria molt bé. I probablement les universitats catalanes en 20 anys la llengua col·loquial seria l'anglès. També ho tenim clar, no? Perquè doncs allà va passar exactament el mateix. Tots aquells jueus que tenien una formació van aconseguir que territoris on no s'havia parlat mai ni el ladino, ni el castellà, ni res, en Marroc no s'havia parlat mai ladino ni castellà. Tots van adoptar, els jueus que vivien allà, aquella llengua. Hi ha Tunísia, hi ha el Caire, hi ha Turquia, hi ha Terra Santa. El president de la comunitat sefardí de Jerusalem, que ha estat diverses vegades arreu, diu que la llengua col·loquial a començament del segle XX dels jueus de Jerusalem era el castellà. No l'hebreu, el castellà. L'hebreu només per les qüestions religioses dintre la sinagoga, com nosaltres amb el llatí. Per tant, la potència d'aquestes persones, el nivell que tenien, que arriben a expandir el castellà a Itàlia, als Balcans, a Salònica. A Salònica hi havia 90.000 persones parlant ladino abans de l'Holocaust. 90.000, que no és cap broma. Llavors imaginem el que es va perdre aquí i les guerres de religió dels reis d'Espanya. Al final, quan necessitaven diners, es demanaven en préstec als jueus que havien expulsat i que vivien als Països Baixos. O sigui, l'or d'Amèrica va acabar en moltes ocasions als banquers sefardís d'Amsterdam i d'altres llocs dels Països Baixos. Per tant, el desastre va ser monumental, perquè ells no volien marxar. Per tant, l'estat estava ben configurat per abordar un segle XVI i XVII molt més potent de lo que va ser. Jo estic completament d'acord amb el que vulgueu dir. Però les motivacions, diguem, en aquests dos segles, no? 14, sí. 15, les motivacions. Que la motivació de l'expulsió en concret de 1492? No, de les persecucions en general, d'aquest clima antijueu. Dos temes diferents. De les persecucions jo sempre dic el mateix. Jo, el doctor Jaime Bandor, que és una persona que va sobreviure a l'Holocaust, que va morir fa 4 anys, que era president de l'associació, i que la seva mare el va salvar a Budapest gràcies als passaports espanyols que un diplomàtic, Sants Brits, va començar a regalar a tothom per salvar vides. Jo li vaig preguntar el mateix, que dic, doctor Bandor, com és que tota la vida han perseguit els jueus? I ell me va donar la seva versió, vostè quedi's amb el que vulgui. Ell deia, mira, jo entenc que els jueus ens hagin perseguit durant tota la vida. Jo això me va deixar parat. Du primer, tu pensa que nosaltres, els meus avantpassats, defensaven que érem el poble escollit i no es barrejàvem amb ningú perquè érem el poble escollit per Déu. Això no té ocasió d'amics en joc. No, tots els pobles del món no tenen, són un altre nivell. Nosaltres som el poble escollit. Això és un punt important. No ens barrellem amb ningú, per tant, si algú es vol barrellar amb nosaltres, nosaltres no ens barrellarem. No hi haurà matrimonis mixtos. Hi ha un jueu que tindrà relacions extramatrimonials, però en general els jueus no. És
que són el poble escollit. Pues, tot el tema de, que hem dit de la gastronomia, nosaltres no anàvem mai a menjar a casa dels demés. Podies tenir una amistat amb el veí, però mai acabava d'estar, perquè jo el meu any passat anava dient que jo sóc l'escollit, que tu ets cristià, tu no pots venir a casa meva, pots venir a casa meva, però jo mai menjaré, jo mai me barrejaré amb tu. Després, el fet de que van haver d'abandonar el treball de la terra per convertir-se en recaptadors d'impostos. Això era una altra raó que donava el doctor Bandor. Home, a tota Europa els jueus van passar a ser els recaptadors d'impostos. Home, carinyo, poc. Després, que a tota Europa després els prestamistes eren els jueus. Per tant, quan hi havia misèria, qui tenia diners? Tampoc te generava cap carinyo especial. I per acabar, l'Església Catòlica. L'Església Catòlica ho tenia clar, vol dir, aquest poble va matar el nostre Senyor Jesucrist i han de desaparèixer, s'han de convertir, això no pot ser. I l'Església Catòlica, jo crec que justificadament entenia que els havia de convertir. Hi ha molts sants que parlen de que s'ha de convertir als jueus per la paraula, que van errats, que pateixen per ells. I clar, el fet de que no acceptin la salvació que tu els estàs oferint també te genera molts problemes de consciència i poques amistat. Però des del punt de vista catòlic, que tu li oferissis la salvació perquè pateixis perquè el jueu no anirà al cel, també te genera molts problemes. I després tot això sumat a altres conflictes que eren una minoria, si hagués sigut majoritaris no hi hauria hagut cap problema, però una minoria. Si hagués hagut una minoria al costat dels jueus catalans, a lo millor quan hi havia tensions se l'hauria carregat un altre col·lectiu, però és que no n'hi havia un altre. Els pobres musulmans que quedaven eren quatre desgraciats. Per tant, quan hi havia tensions socials, a qui li donem la culpa? Sempre hem buscat el culpable. Hitler va buscar el culpable en els jueus alemanys, si estaven més germanitzats que ningú. Si els jueus alemanys expulsats i que van a Israel demanen que la llengua col·loquial a les universitats d'Israel sigui l'alemany, si se senten alemanys de dalt a baix. I Hitler s'inventa que els jueus alemanys són tan complicats, se sentien alemanys, la majoria no anaven a les sinagogues. Per tant, ve sumant tots aquests factors i al final te fan un còctel explosiu en un lloc que és més per tema religiós, en un altre tema perquè hi ha tensions socials, i al final aconsegueixis ser perseguit. Segurament si hagués sigut un poble de desgraciats que no tenien ni per menjar, que no es pensaven que fossin un poble especial, que s'haguessin dissolt o diluït, no hi haurien tingut cap problema. Però clar, i això m'ho deia a mi el doctor Bandor, per tant jo ja dic, vostè està dient coses que jo puc estar d'acord o no. Hi ha molts factors que generen aquesta persecució del jueu. I d'alguna manera, mentalment, el nen de la classe que és estudiós, que és treballador, i aquí hi ha alguns pedagogs molt brillants aquí, com el senyor Bolívar, el nen avantatjat, que avui va a classe, que fa el segon d'ESO, que estudia, que fa els deures, que vol aprendre més, és molt famós a l'aula. Més aviat té problemes a l'aula. Entonces, els jueus eren d'alguna manera el col·lectiu de gent preparada en un mar d'analfabetisme que s'hi podien fer creure en 1348 que ells estaven provocant la pesta i la gent s'ho creia i es destacava. Per tant, són molts factors, és molt complicat. Però, per exemple, a Rússia va ser per altres motius en alguns moments, els pogroms i tal. Però, en general, si ells haguessin acceptat el cristianisme al segle XII s'hauria acabat tot. No? La major part de la noblesa catalana ve d'origen jueu, de matrimonis amb jueus. Ningú es va ficar amb ells. Sabem que es van casar la majoria dels nobles catalans, les filles i fills, amb jueus catalans. Ho sabem, ho tenim documentat. Es va perseguir algú més? Ho sabíem. A aquells no se'ls va aplicar els estatutos de neteja de sang. A Girona, tota la noblesa gironina se va emparentar amb els jueus de Girona. Tota. Ferran el Catòlic tenia una besàvia jueva. Segons els estatuts de neteja de sang posteriors no hauria pogut ser rei.
però eren posteriors. Per tant, però eren ja catòlics, ja no hi havia cap problema, per molt que siguessin formació, tinguessin diners, per tant, el fet aquell jo sóc diferent a tu i sóc el poble escollit, això, segons el doctor Bandor, va fer molt de mal. Digueu. Ha parlat de que hi havia uns cognoms que bàsicament eren típics jueus. Jo recordo una vegada que vaig anar a una conferència fa molts anys i hi havia, per exemple, Vidal. Vidal és de la noblesa jueva de Catalunya. Això jo ho explicarem el dia 13. Hi ha molts Vidals que ho saben, eh? A Reus, per exemple, també, per variar, sí. Ve del cognom Jaim, que és vida o Jai, vida, vital, i molts catalans de cognom Vidal saben que el seu avantpassat, probablement, no tots, no vol dir que tots, eh? Per això, perquè tingui molta curiositat, amb un anàlisi genètic se pot saber, que estem al segle XXI. Compte. Jo li volia contestar a aquest senyor que aquí al Centre de Lectura, a la Sala Ventura, hi ha un llibre del 1890 fet per un jesuïta en el qual fica a parir els jueus. És molt interessant perquè hi surt tot això que has dit i alguna cosa més, sobretot a l'hora del menjar, sobretot en les tradicions, més que amb el culte. Sí, exacte. Sí, molt, molt, molt amb el menjar, moltíssim. I després també tens una Bíblia, entre cometes, jueva. Sí, del 1879. És un incunable, vaja. Moltes, sí, moltes. És algo curiós. No, clar, estava en hebreu, no la vaig poder deixar, però m'ha cridat. És que, a veure, jo sóc catòlic. Abans ha hagut un senyor que m'ha preguntat, escolta, Mandreu, tu ets jueu? Dic, no, jo sóc catòlic. Cap problema. Si vols conèixer bé l'Antic Testament, hi ha versions de la Bíblia en hebreu amb la traducció literal. I el missatge és una mica diferent. Per tant, jo convido a qui tingui interès a que agafi, hi ha molta bibliografia de l'Antic Testament, totes les traduccions de l'Antic Testament en hebreu és el més proper. Totes les traduccions que s'han fet a la Bíblia, al català, al castellà, sobretot de l'Antic Testament, d'alguns llibres, hi ha petits matisos. Jo diria que estic d'acord amb el 95%, jo no sóc ningú, però hi ha molts matisos que quan tu ho llegeixis en hebreu i fas la traducció literal directament de l'hebreu, perquè clar, és que nosaltres hem passat uns textos del hebreu al grec, al llatí, després al català, hi ha matisos que pel mig queden una mica així, no? I per tant, totes aquestes bíblies jo crec que pels catòlics tenen molt d'interès perquè la traducció és el més a prop de l'original, clar, sense intermediaris. I l'arameu. A mi va fer molta gràcia que em van cridar de la Congregació de la Sang, jo he estat molts anys de la Congregació de la Sang de Reus, i vaig estar a la Junta Directiva, i em van demanar que fes una conferència sobre l'arameu de Jesús. Hi ha moltes parts de la Bíblia que estan escrites en arameu. I llavors em van demanar que parlés en arameu als textos de la Bíblia com sonava, com deia el nostre Senyor Jesucrist. També és interessant escoltar com sona l'arameu, perquè hi ha moltes parts de la Bíblia que estan en arameu. I és interessant, són no? Coses que a un li poden interessar, a un altre no li interessaran a gent. Però anar, i molts jueus de tota Europa, el que feien era això, feien còpies de versions de Bíblies en hebreu, i eren molt curosos, i aquestes traduccions eren molt bones, i dels manuscrits més fidels als originals, hi va haver copistes que ho feien en hebreu, que coneixien l'hebreu, que coneixien l'arameu. Per fer una traducció correcta de la Bíblia has de saber hebreu i has de saber arameu. I si no, compte. Doncs moltes gràcies. Ha sortit lo del Vidal, ja, si acaso, una pregunta i després jo parlo. I queda algú que volia alguna cosa? Hi havia un senyor aquí i acabem amb aquest senyor i ja parlarem dels Vidals i del Satorra i del Sotorra i del Pellicer.
et sona un empelliser i coses d'aquestes, no? I del Pere Calderó, que en pau descansi, etcètera, etcètera, etcètera. Llavors se pot saber què és de, què ve de veritat, què ve de, i al final sí, tot això ho farem el dia 13. Digue'm, senyor. Bona tarda. Simplemente, jo soy de Monzón, agradecerte las horas y horas que has dedicado al estudio del judaísmo, pero en especial también a nuestra ciudad, a Monzón, y que es un placer para mí, que estoy viviendo por aquí desde hace muy poco tiempo, pues venir a esta sala y ver toda la relación que hay entre los dos territorios y en especial pues de mi pueblo como de algún otro que estamos por aquí. Sí, es que no es pot entendre un sense l'altre, vull dir, és una cosa que està molt, molt barrer. Doncs moltíssimes gràcies. Fins una altra. Gràcies.